Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo de Preparats.cat. Avui parlarem d'un tema del treball de recerca que jo sé que és el que més li costa a tothom perquè rebem moltes preguntes cada dia a la nostra web, que és com triar el tema del treball de recerca. Per això avui us donaré uns quants consells que us poden anar molt bé. Me he visto de cualquier manera en Nueva York visitando a mi joyero. Solo quiere que yo le doy mi dinero. Abans de res, has de saber quins requisits hi ha al teu institut per fer el treball de recerca. És a dir, has de saber si has de triar el tema dins d'un llistat que et proposa l'institut o si tens total llibertat per triar el teu tema. Un cop sàpigues això, si tens total llibertat per triar el teu tema, però no saps ben bé de què fer-lo, t'aconsello que triïs la teva assignatura preferida de batxillerat i que a partir d'allà miris quins temes dins d'aquesta assignatura són interessants per tu. Per exemple, si fas batxillerat artístic i t'agraden molt els temes Si estàs fent batxillerat artístic i t'agrada molt l'assignatura de cultura audiovisual, dos temes molt interessants podrien ser la fotografia analògica o el tema d'edició de vídeo. I a partir d'aquí proposa't una pregunta o un objectiu a complir. Per exemple, amb la fotografia podries proposar un tema com quin futur té la fotografia analògica en l'era digital, o en el tema de l'edició de vídeo podries proposar-te fer un tràiler de pel·lícula des de zero. Si tot i això encara no saps què fer, també et recomanem buscar un àmbit o una temàtica a Google i veure quines notícies surten primer. Això t'indicarà quins temes estan d'actualitat al voltant d'aquella temàtica. Per exemple, podries buscar, si t'interessa el tema de la salut reproductiva, a Google a veure què et surt. I una de les primeres notícies que et sortirà gairebé segur és que s'està investigant i avançant moltíssim sobre el tema de la píldora anticonceptiva masculina. És un tema molt interessant que et pot generar moltes preguntes i un molt bon tema per al treball. Un cop tinguis el tema, ara sí que és super recomanable fer una cerca a Google per veure com està el tema d'informació. Trobaràs prou informació per fer el teu treball i sobretot que sigui de fonts fiables com universitats, mitjans de comunicació, organismes nacionals i internacionals i veure si hi ha prou informació per poder generar el teu treball. I sobretot tingues en compte que no tota la informació està a internet. Delimita la temàtica del teu treball fent-te una pregunta o proposant-te una hipòtesi, ja que si tries un treball superampli, al final no sabràs ni com acabar-lo perquè hi haurà massa informació i massa... Per exemple, si vols treballar sobre el futur de la realitat virtual, està molt bé, però és un tema superampli. Potser busca una pregunta més concreta com serà el futur de la realitat virtual ajudant a teràpies psicològiques per superar pors, com per exemple la por a volar. Per suposat, el treball de recerca t'ha d'encantar. Per tant, has de triar un tema que ja t'interessi una mica i vulguis investigar una mica més o que realment t'apassioni. Per tant, tingues això clar perquè és un tema que treballaràs durant molts mesos i has de mantenir sempre la motivació molt alta. Decideix si vols fer un treball més teòric, que al final seria plantejar-te una hipòtesi i comparar bibliografia amb la qual treballaràs, o si vols fer un treball més pràctic i més experimental, recopilant les teves pròpies dades. I ja per últim, i molt important, el teu institut t'assignarà un tutor o tutora molt expert en la temàtica del teu treball o que ja està molt relacionat. Per tant, fes molt cas dels consells que et donarà i sobretot compleix els terminis d'entrega que et dirà perquè així et podrà ajudar molt més. I abans d'acabar et volem fer un regal i és donar-te 10 idees de temes de treballs de recerca per cada itinerari de batxillerat. Així que si vols fer captura de pantalla, aquí les tens. Doncs espero que aquest vídeo t'hagi pogut ajudar. Si és així, fes-li like i comenta quin ha sigut el teu tema o quin serà per ajudar a inspirar a altres persones. I si encara no ho has fet, subscriu-te al nostre canal i fes clic a la campaneta de notificacions que trobaràs a sota el vídeo per rebre'n una cada vegada que en publiquem un de nou. Moltes gràcies i fins al pròxim. Adéu!